dels partits de la Copa del Rei que enfronta els socarrats contra els bascos. Afortunadament varen guanyar els locals i el partit l'emetrem íntegrament només acabar aquest informatiu. L'Olímpic de Xàtiva s'ha classificat per a la tercera eliminatòria de la Copa del Rei després de derrotar el Baracaldo 1-0 amb gol de Cristian Perales. El partit, de gran intensitat i molt d'esforç per part d'ambdós equips, va comptar amb un ambient excepcional a les grades de la Murta. Durant la primera part, les ocasions més clares foren per als visitants. Coquer estrellà un baló al travesser al minut 16 i més avant, en una pèrdua de baló dels locals, la pilota li caigué de nou als bascos, provocant un cara a cara entre Coquer i Francis, que acabà amb el baló perdent-se prop de l'esquadra contrària. Cristian va poder avançar a l'Olímpic després de rematar de cap un servei de córner al minut 44, però finalment l'àrbitre Sauleda Torrent pità el final de la primera part. A la segona meitat, les jugades d'estratègia crearen les ocasions clares de gol. John va protagonitzar diverses per la banda dreta i en una d'elles, al minut 56, Belda li passà el baló a Cristian, qui aprofità l'ocasió i marcà l'únic gol que va decantar el partit. El Baracaldo va apretar i el partit va prendre un ritme tan alt com al principi. Ja al temps afegit, Revert, en un contraatac de Marenyà, va poder marcar el segon per als de Xàtiva. Als últims instants, Odey fou expulsat i seguidament sona la xiuletada que posa el final al partit. Creo que hemos tenido nuestro momento, ellos han aprovechado en un error individual nuestro, en un balón parado y han ganado. A partir de ahí yo creo que a partir de ahí han sido mejores, esa es mi sensación. Hasta ahí yo creo que el Baracaldo ha estado un punto por encima en ocasiones y en sensaciones. Nada que decir, nada que objetar. Era un partit, sabíem que anava a ser així, per lo que havíem vist, no? Perquè havíem vist que el Baracaldo treballava molt, és un equip de la part de dalt del nord, en el qual el futbol directe, el futbol d'intensitat, segones jugades ho fan molt bé, i nosaltres hem tingut que acoplar-nos també a això i intentar també ficar moltíssima intensitat. Si no, el partit, si nosaltres no fiquem intensitat, el partit l'haguem perdut, però sí o sí. Entonces, era un partit de ficar-se el mono de feina que diuen per ahí i a treballar i valor rechàs i en qualsevol oportunitat, valor parat, tenim clar que tenia que ser a valor parat, hem fet el gol i després, hem pogut fer a la contra el segon i haver sentenciat, però el nostre és el patiment i contents perquè patim una altra volta més. Yo porque en el caso ha metido el gol, pero daba lo mismo. Si mete otro compañero 1-0 también es válido. Hoy era ganar o ganar, sea quien haya metido el gol. O sea que muy bien. Els de Toni Aparicio celebren el pas a la tercera ronda de la Copa del Rei i esperen a demà per a conèixer el pròxim rival de la competició. Però no obliden que proper diumenge tornen a jugar un partit de Lliga per al qual també han d'estar al màxim. La liga es muy importante también. O sea, el domingo tengo que ir a saco, a tope y a todo lo que podamos. Luego, cuando veamos el rival que nos toca, pues también. Pero lo importante ahora es el domingo. Domingo a por los 3 puntos y luego ya la Copa ya vendrá. L'Olímpic va gaudir a nit del recolzament de la seva afició que va omplir les grades de la Murta. Ojalà fora Copa i dimecres tots els partits perquè vinguera la gent que ha vingut avui. Sí, és que ho he dit moltes vegades, és que el futbol no és on se juga els equips en el camp. El que vol estar dalt i el que vol fer coses en el futbol té que tenir una afició que estigui en l'equip i que estigui... És una part... L'afició és i vosaltres i els directius tots. Si no anem tots a una és complicat. Entonces, avui l'afició un 10 perquè ha estat en l'equip, perquè ha animat, perquè ha sigut més numerosa que normalment i anem a intentar que el diumenge sigui més numerosa que normalment també. Amb l'alegria per superar la segona fase de la Copa del Rei, la Lliga continua i ara és temps d'entrenar dur i preparar-se per al proper partit que es disputarà aquest diumenge. On tinguem donat per finalitzat